Hola, benvinguts a Contrasons una setmana més. Qui us parla és l'Ivan, qui filma i s'amaga és el Javi, i avui farem un viatge musical amb 3 bandes femenines que ens duran de Califòrnia a Bordeus, passant per Seattle. Començarem a San Francisco amb un duet femení. Bé, de fet són un trio, en directe porten un noi, però ja sabeu, posar i tirar. Fan un viatge musical al passat des de la baixa fidelitat, es mouen entre aquell so dels 50 i els 60, molt californià, tot plegat. Elles es diuen Peachy Lop i el tema que us proposem és Shake and Bake. I ara ens posem una mica més energètics amb una banda de Seattle. Són 4 fèmines que també revisiten sons dels 50, dels 60, des del surf, al garatge, passant pel doo-wop. En dies que gairebé tot està inventat, ens posem retros, això no vol dir carques. La banda es diu La Luz i el tema que us proposem és Sure as Spring. Per acabar ens n'anem a Bordeus, per cert una ciutat preciosa, si n'heu estat. Aquesta banda de francesetes aconsegueixen sonar sòlides des d'un pop folk senzill amb un petit llit de brutícia. Es fan dir Lea i el tema que us proposem és Got Me Anytime. I fins aquí les 3 propostes d'aquesta setmana. Us recordem que els requadres que van apareixent en pantalla són links que us porten al tema que us proposem. Desitgem que algú us hagi enamorat i us esperem la setmana que ve.